Gràcies per fer aquest primer congrés Women Evolution a Tarragona, a la nostra meravellosa ciutat. Gràcies al COAT per organitzar aquest esdeveniment, que el que fa és posar de relleu el paper de la dona en sectors profundament masculinitzats històricament, com és la construcció, enginyeria química, arquitectura tècnica, etc. Una ciutat que vol ser igualitària, una ciutat que vol que el paper de la dona sigui cabdal, on necessitem més lideratges femenins, i això és el que treballem cada dia per tenir aquests exemples, que segueixi la resta de la societat. Aquí a Tarragona, a l'Ajuntament, ho estem intentant amb aquest Pla de Feminismes i Interseccionalitat de Tarragona 2022-2026, i no només això, el que volem, òbviament, és agrair aquest tipus d'activitats que el que fan és posar llum a la foscor, com diuen ara, en programes de molta moda, posar llum precisament a unes èpoques que hem viscut i que, per desgràcia, veiem com encara ens ataquen per aquesta recerca de la igualtat efectiva entre homes i dones. Així que gràcies al primer congrés Women Evolution i visca Tarragona feminista.